Aquestes il·lustracions amb vidrieres de galeries d'art, escoles de disseny, universitats o espais de cotreball del Poble Nou són efímeres. Estan fetes amb materials especials i han estat concebudes perquè tinguin només 5 dies de vida. És una forma de donar visibilitat a artistes plàstics en espais no convencionals i que no són una decoració de l'espai, sinó que és una forma de donar visibilitat a aquest artista perquè faci aquesta il·lustració. N'hi ha un total de 14 i les han fet els 17 artistes seleccionats entre els pràcticament 50 que es van presentar per participar en la Windows Art Circuit, la primera edició d'un concurs que s'ha emmarcat en l'Open Night del Poble Nou, la nit de portes obertes dels espais culturals del barri que es va celebrar divendres passat. Hace falta muchas más cosas de estas. O sea, tenemos como que exponer el arte en las calles y hacer posible más seguido y más. Els organitzadors són una plataforma que treballa per potenciar l'activitat artística de la zona i en vista de l'èxit preveuen repetir l'any vinent. També expliquen que és possible que molts dels treballs estiguin durant més temps del que s'havia pactat en un primer moment, sempre que tant l'espai on s'ubiquen com l'artista arribin a un acord.